colors utilitza? Quatre. La sal, que és blanca, la serradura rosa, lo negre de damunt, i, bueno, i lo normal, la serradura normal. La base de serradura. Serradura. Estos dies són dies de germanor, no?, amb tots els veïns, que a vegades no mos veiem i... Estos dies mos reunim tots els que no mos coneixem i tot. Sí. Esmorzem, dinem i sopem, si convé. Però tant, augmenta lo que és lo veïnatge i també augmenta lo tema de claro. l'amistat, no? Bé, els del carrer, que no estan en tot l'any. En los 5 anys, no? En los 5 anys. Però molt bé, la veritat és que molt bé. I el sentiment, com se veu, el sentiment? Uf, jo és que ho vinc a tope. Contamos. Contamos. No sé, és una sensació molt rara, això s'ha de viure. Qui no ho viu no ho sap. Hi ha gent que té més sensibilitat, hem dit un moixonet que també té molta sensibilitat per una activitat professional artesanal. Perdona, la professionalitat també, la sensibilitat... També compta. No? A l'hora de fer la faena sempre tens més habilitat. Qui ha dissenyat aquesta catifa? Suposo que l'ha dissenyada Vicent, o de manualitats, o de trencadís, sí. Però hem col·laborat tots una mica. L'acabarem? Ah, a l'hora de la Mare de Déu, sí. Encara que sigui 10 minuts antes. Experiència, i futur. Claro, home. Com se diuen, Antonio, aquestes quinquenals, perquè no són les primeres quinquenals que disfrutes tu. Home, jo... No són les primeres quinquenals que disfrutes? No, jo ja són moltes, ja em porto 5 o 6, ja. Com veus l'evolució dels materials? Primer parlem de materials, després parlem de sentiments, però... Primer parlem de materials. Com veus l'evolució de les primeres quinquenals que tu vas tindre la sort de viure a l'actualitat? Ha canviat molt. Però d'estes a les anteriors me penso que hi ha molt poca diferència. De unes a les altres. Ara, sí. Des de fa 30 anys, pues sí, Sí, la veritat és que sembla ser que els materials que s'utilitzen aquestes quinquenals pràcticament són els que estàvem utilitzant les últimes, de fa 5 anys, és a dir, que no hi ha hagut tanta evolució com a millor altres quinquenals, que sí que s'ha produït un salto qualitatiu important. Claro, sí. I el sentiment, Antonio, com se viu? El sentiment de... Perquè van passant quinquenals i anem fent anys, vull dir, jo, arribat a les quinquenals... El sentiment, jo tenia temor perquè pensava, dic, com comencem a faltar els més grans, però veig que has vist com aquí, mira si hi ha gent jove, i un net ha vingut de Vilanova, a treballar, vull dir que potser sí que anirà continuant quan anéssim faltant els més vells, eh? I com ho vas viure a nit? Com vas viure a nit l'arribada de la Mare de Déu? Perquè és un acte, jo per mi, probablement un dels actes, si no el més emocionant, un dels més emocionants, no? Sí, el més emocionant, molta gent, i l'entrada de l'església espectacular, els cants de la Verge també. Molt bé. I a nivell personal, com ho sents? Pues bé, home, si mos trobem bé de salut i, bueno, estem en crisi, pues sí, a tots, però, bueno, les passarem bé. Albert, tu d'on ets? On vius? Ets canareu, això ja està clar, però... Per una part canareu, no? Per una part. Sí. Però vius? On vius? A Vilanova. Molt bé. I com ho vius tu, això de les quinquenals, vindre aquí? Molt bé. Sí? Sí. Què et sembla? Les catifes, els encalaraments... Tu seran les segones quinquenals, no? Més o menys, per edat. Quants anys tens? 9. 9. Sí. Encara no se'n recorda de les altres. Les segones quinquenals, perquè les primeres encara no havien nascut. Tu t'agrada vindre aquí a participar? Sí, molt. I què has fet? Aquest estiu suposo que has vingut algun dia a casa dels avis i tal. Què has fet? El xalet, bueno... El xalet anar fent floretes ja, preparant-les? Sí. I avui què, avui? Avui és el dia fantàstic, el dia de les catifes. Sí. Ahir vas estar també com a Vint de la Verge. Què et va semblar? L'hem portat a la iaio? Molt bé. Molt bé. Em vaig fer una foto amb la Verge, el Remei, sí. Et va agradar, et va emocionar? Sí. Bueno, així com deia Antonio, passat no, Antonio, sinó present, gran, experiència, futur, i molt de futur, les quinquenals, les festes quinquenals no es poden perdre en aquesta qualitat. No es perdran, tant que no. Molt bé, és un compromís que adquirim aquí davant. Moltes gràcies. Com ho vius? Bé, estan bé. Estan bé? Sí? Són les primeres quinquenals que vius? No. Quants anys tens ja? Jo en tinc 12. 12, per tant són? Són les segones. Les segones quinquenals que vius. Te'n recordes de les passades quinquenals? Sí, una mica. Una mica. Ja vas treballar també al carrer o no? Sí. Sí? Com era la catifa? Vos si te'n recordes? Ai, ara ja l'hem agarrat. No me'n recordo. No passa res, no pareixes molt minuet encara, eh? I ara,
Bueno, expliques una mica quina és la teva labor aquí avui a la catifa. Pues ficar el serrín. De quin color fiques tu? Jo, de tots els colors. De tots els colors? Sí. Val. I què més, i què més? Però ensenya-m'ho, ensenya-m'ho com ho fas, a veure. Agarra, agarra, no et preocupes. Agarra el material que et faci falta. Estàs al teu carrer. Ara vols farà una demostració. Molt bé. I després això ho banyarem una miqueta en aigua, perquè no mos bòligue. No? No, no cal banyar-lo, ara. Val, val. Bon matí a l'alcalde Sant Martí. Bon dia. Com estem? De categoria. Veig que tu fas una mica el control de qualitat, no, Juanra? Sí, el control final. Això, home, és important, perquè una cosa és l'elaboració, que veig que tots els veïns a banda heu de treballar en este carrer a una. Sí, sí. Utilitzant uns materials que ja més o menys els companys m'han anat explicant. Però al final arriba el control final de la qualitat. Com ho veus, això, de moment? Com us està quedant? Doncs de moment han començat en alguns... És el primer d'això i estem mirant a veure què mos quedi bé. Algun dubte, no? Ja, algun sí, dubte, ja. Perquè és el començament, però ara ja li agafem-ho tranquil·lo i cada vegada anem més de pressa. Molt bé. De pressa i en qualitat, no? Perquè de pressa, de qualitat com correspon. De pressa i fent-ho bé, claro. Exacte, que si més de pressa no té cap gràcia. Honra, com ho vius tu, les quinquenals? Bé, no són les primeres ni les segones, no? Què vius? Pues l'altre dia contava que són, me penso que les 15, ja. I... Com les 15? No? Sí. No sé. Podria ser, podria ser. Cada 5 anys és possible. Pues... Com les vius? Com les vius? Com a sentiment, ja no parlem ara del material. Ja, pues bueno, una mica és la baixada de la Mare de Déu, que tothom sabem el que ens representa. I bueno, aquí ajudant al carrer i fent el que sigui, no? I aquesta germanor que es produeix al carrer, vull dir, a mi ve gent que... Que els veus més, els veus menys, però per qüestions laborals o per qüestions... Inclús que un ens comentava, no?, que està vivint a fora i que ve a veure un dels veïns. Estos dies se viu molt prop, sí. Però sobretot avui, no? Avui és un dia especial perquè trobes gent que feia 5 anys que millor que no li havies parlat, gent que no li havies parlat mai, i els coneixes avui fent l'alfombra. Nous amics, no? Sí, és una cosa diferent. Bueno, i què esperes a la nit? Que tu ja que n'has viscut unes quantes, l'emoció, el sentiment, com ho esperes viure a la nit? Bueno, suposo que serà com tots els altres anys, no? Una emoció especial veure la manera de passar per aquí. I, bueno, i esperar que tot surti bé. Tu una quanta n'has viscut, ja, Quinquenal? Unes quantes? Sí. Més que Juanra, sí? Sí, més que ell, sí, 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 sí. I més que tu, també. Per suposo, Juanra i jo som de la mateixa quinta, o sigui que imagina't. Dit això, a banda, Juanra? Com ho veus? Com ho veus, això? Bueno, els materials han canviat molt de les primeres quinquenals que recordes. Home, claro, sí, ara estan millor, los tins i tot això, pues, ara és millor, em va millor. Permeten fer més obra d'art, claro, d'alguna forma. Sí, sí. Més treball pot ser, però és més ràpid perquè ho fem més més tins més bons i material més bo. I la germanor, què tal? Bé, en este carrer excel·lent, molt bé. Molt sí, perquè a banda de munt, el format de catifa que feu és un format que en encara augmenta més, no? Molt bé. Perquè aquí ja no hi ha ningú treballant, estem tots aquí en 10 metres quadrats, esteu tots treballant, per tant sí. encara fa més pinya, no? Claro, sí, sí, és que si no es podria fer, però que exacte. Aquí és tot el carrer, que sigui molt llarg, los de dalt baixen aquí i nosaltres anem a dalt molt bé. És dir, hasta que s'acaba aquí no se'n va ningú. No, bueno, no, podem no. Parar per dinar, però... Sí, ja, això sí, eh? Això ja ho... I el dinar què? També tots junts o no? Sí, sí, sí. Això també és important, no havíem parlat de ningú, veus? Veus com hem de parlar-ne? En tothom? El dinar tots juntes, no? Sí, sí. És un tema també d'augmentar la... Claro, perquè si no acabem, doncs llavors després a tornar-hi. Correcte. Però bueno, també al mateix temps és una manera de celebrar-ho. Molt bé. Tots junts, no? Nosaltres des que vam començar, què fem? Celebracions. Treballem i celebrem les dues coses. Festa també significa treball, però també significa la diversió, no? I una última pregunta, va. Una última pregunta. Que mira, més amontona la faena. No, per això que no volem perdre més temps, però els teus veïns estan tranquils i contents, eh? Treballant i jo l'única que no faig. Però mira, estan encantats que tu parles i ells treballin. No et preocupes que no s'han enfadat ningú. Estan tots contents. Una última cosa. Ara sí que volem arribar al més profund. Sentiment. Mare de Déu del Remei, esta tarda passarà per aquí. Fa 5 anys que no baixa. Ahir va estar a l'arribada perquè de tres coses te van veure, no? Que estaves a la baixada, a la Mare de Déu. Però avui passarà pel teu carrer. Més enllà de la feina, que també, de la catifa i tot, però aquell moment màgic, diria jo, del sentiment. Pues és el final de tot el treball que han portat, pues, la il·lusió de veure passar la Mare de Déu i de tot el conjunt, de tot el que ho anem arrastrant de tot l'any, pues,
esta tarda serà ja el final. El sum, la combinació. Ja fa temps que treballem, doncs esta tarda serà el final. Bueno, Ximo, com ho veus? Jo veig que aquí estaves una mica, companys, dirigint una mica... El que passa que estem una mica nerviosos, que anem una miqueta retrasadets. Ens costa una miqueta massa, però bé. Cosa que és una de les catifes d'aquelles... N'han vist alguna vegada com pujàvem i tal, és el primer carrer, també és el primer carrer, amb on estrenem, però han vist algunes de les catifes que a vegades són d'altres formats. Este és el format clàssic, no? Sí, sí, sí. Te'n dic d'alguna forma, autèntic. Tots són autèntics, però... Procurem, sempre fiquem alguna coseta de més, però bastant tradicional. En el sentit que s'han anat tots a una, no? Sí, sí, sí. La germanor, aquí no es pot deixar, perquè... Una, vull dir, 10 metres va tot el procés de l'elaboració. Tu fixes aquí que hi ha gent güelos i hi ha crios. I els crios volen fer més que nosaltres i tot. Sí, des del manyó que dius tu, que és el més jovenet de tots. I compte que fem el mateix. Mos casem, on anem del carrer, però tornem. Això és, vol dir que ja... Ara prepararem per berenar, després dinarem i... La germanor que no fa. Ximo, tu em vas viure ahir el sentiment de l'arribada de la Mare de Déu. Això és un tema important, no? Jo vaig sempre allí dalt i encara ara me fico de carn de gallina, quan surt carn de gallina i quan comença a baixar i estic molt de ratet mirant-la com baixa, sempre. I quan arriba al poble sobretot, no? Sí. Més, ja a mi, mare, a mi me fa, a mi em fa molt, a mi em fa molt quan surt. Quan surt, quan surt i comença. Una vegada que comença ja saps que baixa. Jo és molt allà. Sí, cada un té el seu lloc, no? Jo per mi el moment és aquell, quan surt i comença a anar. Hi ha gent que diu, ostres, el moment que baixa la Mare de Déu i que pega l'última curva... No. Però en el teu cas en concret no. Sí, el meu cas és quan surt i comença a baixar. Llavors ja saps que baixa. I esta nit què? Com ho tens? Com ho esperes viure aquí? Esta nit, doncs... Jo sóc un dels que va tots els dies, mos agrada. Ho sé, ho sé, un dels voluntaris, no? Sí, molt bé. M'agrada anar detrás i em fa falta. Perquè hi ha carrers que la gent gran no pot i llavors fem falta uns quants. Ne sóc conscient i aprofitant que també ens voluntari van voler Teri, van voler Xispa... Ne som uns quants que fa uns quants quinquenals. Jo me recordo perquè jo... Per altres motius no podia, més que el dia del meu sector, però el dia del meu sector també m'agrada anar detrás, perquè també trobo una mica, davant normalment és la fotografia, el primer recordo baixar al carrer Nou, en tu i en Teri, i Déu-n'hi-do, eh? Sí, i Déu-n'hi-do. Hi ha carrerons... A la part de detrás, i aquests carrers estretets, Déu-n'hi-do. El que passa és que em falta un pam a mi, que sóc xicotet, llavors de la meva colla n'hi ha poquets. No passa res, aixeca una mica la mà i ja està. Ximo, esperem que disfrutis molt dels quinquenals d'este carrer, de l'altre... I d'un altre, i de tots els carrers. Va, vinga, endavant. Vinga, bon dia. Bon Estem dia. Aquí, alcalde Sant Martí. Continuem aquí amb els veïns. El bon veïnatge, treballant tots junts, germanó. Bona harmonia, ens ho hem passat molt bé treballant, hem tingut festetes al mig, no ha sigut només treballar. Hem anat fent soparillos, hem anat fent bombonets, hem anat fent una mica de cada manera. És que els canareus, a banda de treballar, també sabem que la festa comporta esforç, però també disfrutar-les. Claro, no? Claro. Malament, eh? Nosaltres hem fet coques de Sant Joan, hem fet bombons, vam fer un sopar molt maco aquí al jardí, en moltíssima gent que suposo que allà han ficat unes fotos, i suposo que hi haurà alguna foto del sopar. Han fet el carrer de Tramos, ens ho hem anat repartint, la feina, i tot molt bé. Però ara volem que ens parles d'un element que encara no està al carrer. Són en aquest moment les 10:45 del matí, encara no està al carrer, però n'han fet que bon tragui segur perquè me l'ensenyes, perquè aquesta és la feina que hem anat, allò era més de dissenyar-ho i avui és el dia de fer-la, la catifa, però l'engalenament al voltant. Me l'expliques una miqueta, aquests elements tan magnífics, perquè abans es veu molt ben treballat, això, eh? Nosaltres els altres anys havíem treballat en paper, en mitja, en fusta, hem anat treballant cada any d'una manera, i enguany hem fet en roba, hem fet password, llavors hem partit corets, això és de por espant, els han partit tots, vull dir que hi ha una... No, ja ho veus, està dur. Està dur. Vull dir, és una feina que no es veu, això eren uns corets sencers, els han tingut que partir tots, les boletes han tingut que assenyalar, tallar, tot, vull dir, hi ha feina, després assenyalar la roba, dibuixar-la, tallar-la, han col·laborat al carrer, uns dibuixen, els altres han tallat, i després a preparar el muntatge. Hi ha gent gran que ens ha fet la paca, ens ha fet, això és pel blanc, eh? La paca que ens ha fet tots els... una dona gran del carrer i mos ha fet tots els ous estos, l'una altra, la fina, mos ha fet totes les boletes i entre tots els altres pues, han fet les fulles, els corets i anar repartint. La veritat és que es veu un treball molt elaborat, vull dir, no és d'aquells treballs senzillets. Tu mos estàs dient que és molt senzillet, però veiem que realment el treball que hi ha aquí, és dir, la mà d'obra que hi ha aquí incorporada, a banda dels elements, el que és la mà d'obra, Déu-n'hi-do, no? Hi ha feina.
hi ha faena. Llavors també ho has treballat tot, que no hi ha res apegat ni cosit, vull dir, va tot enclavadet, vull dir, la faena d'anar col·locant. La veritat és que és el primer que ve, debutem aquí, avui, l'objectiu al canal. Lo temps vos acompanya. Lo temps l'acompanya, però és que jo dubto que n'hi haguen molts engalanaments que en tant de treball com este, perquè realment veig una faena molt, molt, molt gran, no? Sí, però aquí volen treballar gent gran que gent jove. Nora, Nora. Nora no vol vindre. No vol vindre. La Nora diu que no, ara l'agarrarem. Pues bueno, la Nora és una de les jovenetes del carrer que ha treballat també molt i ha col·laborat del primer dia. Vine aquí, vine. No, no vol vindre, Nora? Pues ha treballat no del primer portar. Dia i mos ha ajudat molt, també. Què t'anava a dir? Jo per acabar, dos preguntetes. Suposo que aquí també hi ha llum o alguna coseta més, no? Ja, de més acabem aquí l'engalanament. Això de i després els focos. Els focos de dalt, molt bé. La qual la llum també és un tema important a l'hora. La Mare Déu. Fan dos foquets per casa per a tindre dinit una... Ahir va baixar la Mare Déu, suposo que vas viure molt d'emoció. Vaig anar a buscar-la. És la primera vegada i no hi havia pujat mai a buscar-la. I tant és que em va fer il·lusió. Ho vam veure, ho vam veure, eh? Ho vam veure que les càmeres no fallen, no tampoc, eh? Vale, vale. Però bueno, més que aquell... El moment de nit va ser molt emocionant, lo vas viure. Sí, sí. Però i avui què? Perquè tu ja n'has viscut més de quinquenals. Jo sí, jo porto ja unes quantes quinquenals viscudes, però és una alegria, molt, perquè de nit mateix i al nit van sortir per assenyalar. Doncs ja estem totes al carrer en aquell nervi. De matí, ahir de matí estàvem tots pel carrer. Què feu? Diu, ja tenim ganes de sortir? De matí ja estaves pel carrer granant ja en l'alegria ja per avui. No sé. I l'últim, el moment en què passarà la Mare Déu? Mira. Ja te fiques de pell de gallina. Sí. No, mira, no veure, però quan passa la Mare Déu ja te fiques, sí, te fa molta emoció. A la pregunta, la pregunta ja respost. Sí, sí. Moltes gràcies, felicitats, bones quinquenals. Esperem que el temps ens acompanyi a tots, els sectors. I a gaudir-ho, vosaltres, que és el dia vostre avui, sí. I els altres carrers pues, aniran després. I després tornem a pujar la Mare Déu d'aquí molts dies. Tornarem a anar tota a acompanyar-la, si Déu vol. Tornarem a anar a acompanyar-la. En un esguince que porto, que fa 4 mesos que no anava a caminar, i ahir me'n vaig anar al Remei a peu, pujar i baixar. Però la Mare de Déu s'hi va. Esta nit el peu botava tan sol al llit, però avui a les 6 i mitja estàvem aixecats, i a les 7 ja estava mig carrer ple de serradura. Me n'alegre molt. Vinga, felicitats i bones festes. Gràcies. Què tens a la mà? Sal, no? Sal. Sal. Quina és la teva missió? La meva missió, pues, quan aixequen lo... com se diu això? Los motllos. Los motlles, los trossets que queden, pues, s'acaben cobrint en sal. És dir, abans del control de qualitat de Juanra... És com una mica... és treball xino, és una mica... La labor així més de perfeccionar, no? O detall. Se me n'estan rient tots. Bueno, però això és normal, perquè són bons veïns, i com a ells els he entrevistat tantes, ara ja diuen... L'Angelita, l'Angelita. L'Angelita que no volia i mira la sitjalada. Però bueno, això és bo, no? Això és bo, sí. Com ho viure, aquesta harmonia? Ui, doncs pues a mi m'encanta. Mira, jo m'he guardat les vacances d'enguany per a quinquenals perquè són unes festes que m'encanten, són cada 5 anys i bueno... Les disfrutes, no? Sí, sí, jo sí. Tremola, i sobretot... Tremola una mica, però no passa res. Al final de l'entrevista ja no. Ja no tremolarà. Quan li farem la pregunta final, o veuràs com llavors, tremolarà més, però bueno. Que... No, el material n'hem parlat. Sí. Però també m'agradaria que mos comentés una miqueta la part... del sentiment, perquè clar, els quinquenals tenen una part d'elaboració, de veïnatge, de motllos, de qualitat, sí. Però el sentiment què? Ahir com va baixar la Mare de Déu, vas pues estar-hi, no? Sí, vas viure-ho, sí, perquè et van veure també. No havia anat mai, no havia anat mai a buscar-la al Remei, i enguany vaig dir, ho faré tot, ho viuré tot, i vam anar al Remei a buscar-la, i bueno, jo per a mi que era l'any que va haver més gent, tots els canareus allí, volcats en la Mare de Déu, i va ser molt bonic. Bueno, és un sentiment que els canareus, no?, portem... Tu n'has viscut unes quantes, ja, de quinquenals. Sí, me'n recordo de poques, però... De 3 o 4 n'has recordat, no? Sí, sí. Tu recordes el sentiment del moment que passa la Mare de Déu per davant de casa teva, família, agarreu la Mare de Déu... Sí, i dit. Sí, sí. Te recordes el sentiment? L'esperes avui? Com sí, clar. No ho sé, pues, amb molta il·lusió, no? Tot. Més que res és tot, és el treball, és... És tot per a un moment, no? Per a quan la Mare de Déu te passa, sí, per davant. Ara fes una abstracció, olvida't del treball. Ara sí. Pensa només en el moment que passa la Mare de Déu, en aquell moment tan sentit de que dius, ara porto la Mare de Déu, perquè tu la portes, la Mare de Déu. No, jo... No? Bueno, aniré bueno sí, aniré al costat. Sí, sí. Per tant, en aquell moment, pensa en aquell moment. Te'n recordes de fa 5 anys, per exemple, que són les últimes? Sí, te'n recordes, el que passa que és un sentiment que és molt difícil d'explicar en paraules, saps? És una cosa pues, que se sent, que tu... L'acabes d'explicar, eh? Sí. L'acabes d'explicar. És molt difícil d'explicar en paraules, sí, no? Sí, sí. Jo diria que no és molt difícil d'explicar en paraules. És impossible explicar en paraules. Bueno, estem aquí en Benito, que ara fa un moment mos dia... Això és de germanó, eh? Vull dir, l'objectiu al canal és una pàgina també de germanó. Correcte. L'alcalde Sant Martí Benito mos dia que demà entrevistàvem a les dones. Jo també ho faria. No.
Clar, això és segur la seva consciència, la que li ha tret. El subconscient m'ha traït. Exacte. Però no, la veritat és que pensa que portem més o menys quasi, si fa no fa, mitat i mitat, eh? Però bueno, ja que has parlat ara, no et queda més remei que vindre aquí i fer-nos 5 centímetres. A veure, tu, jove, eh? Sí, maduret. Vale. Has començat la madurez, però recorda les últimes, les penúltimes quinquenals? Les últimes, les penúltimes... Per exemple, d'este carrer me'n recordo d'unes quantes, que n'he viscut unes quantes ja. En alguna ploguda i tot? En alguna ploguda i tot. Oh, i és un sentiment també diferent, eh? Esta part d'aquí és la part més nova, perquè antes la botiga la teníem més a la punta del carrer i estàvem a casa amb abuelos i de xicotet, pues, que sempre ens hem criat allà en aquella part d'allà. I després a poquet amb la criant venim cap aquí i bueno, ara és la casa del carrer mons pares, no? Però és el carrer meu que no puc deixar de vindre perquè me'l sento molt propi. Sí, perquè després tens un altre carrer, que també t'espera, no? A l'Avinguda de Catalunya encara m'esperen, també el pròxim dia. I per poder arribar avui aquí has tingut que passar pel procés de primer buscar la serradura, el procés de tenyir-la en hormigoneres, agarrar el tint, que se descoloris, has de tornar a tintar... Mentre les iaies, com dius, anaven fent el pas... Cada un feia el seu procés. I en comptat, tens uns 1.200... 1.200 corets de tot el carrer. Sí. Són números que hi ha 1.000 d'això. 1.200 corets, però que cada coret comporta fer-li la ratlleta per poder colar la roba, vull dir que és una història, és una història. Benito, una última cosa. Ara estem parlant del material, de l'elaboració, de la germanor, dels veïns, del bon rotllo. És veritat, no? Com se diu avui dia, millor fa... tres quinquenals, això de bon rotllo no s'ha sonat diferent, però avui en dia és una paraula de moment, habitual, no? Sí, de bon rotllo. No, la veritat és que no ens podem queixar. Però el sentiment de la baixada i de moment de portar a la Mare de Déu, este sí que el recorda, segur. Jo vaig ser quinto en quinquenals, vaig baixar a la Mare de Déu per les curves i és una cosa, pues, que la veritat pot ser més o menys de missa, perquè aquí en este poble és això, vull dir, tu seràs més o seràs menys de missa, però el sentiment a la Verge és independent completament. Tu tens devoció a la teva Verge, a la nostra Verge del Remei, independentment que siguis més o de menys d'anar a la missa, però este sentiment no te'l pot treure ningú i és una cosa que va més enllà de qualsevol creença, qualsevol religió. És una reflexió important. El fer Benito és una reflexió molt important. No és la primera vegada que la sentim, però sí que la sentim una persona més jove, no?, com tu. És molt important perquè realment aquí no és qüestió ja de creure o no creure. La Mare del Remei, diríem, algú millor... Mira que el que vaig a dir ara no és correcte, des del punt de vista eclesiàstic, me disculpen, però és veritat, i vaig aprofundir més en el que tu diries, que estic totalment d'acord, inclús és la festa dels canareus, siguin o siguin devots, perquè tothom és devot de la Mare del Remei. És la festa de tots els canareus i casencs, i que sí, per suposat. És la nostra festa, és la nostra patrona, indiferentment que vagis a missa o no, és la nostra patrona, i aquest sentiment va molt més enllà de qualsevol tipus de frontera. Una última, com ho viuràs esta nit? Quan portaràs la Mare de Déu per davant de casa dels pares? Jo concretament no portaré la Mare de Déu. I això? Perquè jo soc músic. Ah, bueno, des de vista. Hi ha gent que la dia del sector no va tocar, però jo particularment trobo que me dec a la banda i a la banda vaig a tocar. Però a la banda, si surtes un momentet per portar la Mare de Déu davant del... Sortir el momentet... L'escapa igual ho farem, perquè este és el moment, este sentiment s'ha de viure, no? S'intentarà. El que passa és que, com sempre hi ha tanta gent, a les zones tan poblades, lo difícil és poder-te agarrar. Col·locar. Això també és un altre tema. Però bueno. Antes comentàvem en Ximo, no?, que és del voluntariat que va detrás, i comentàvem, no?, moltes vegades davant va anar molta gent, però detrás... Detrás suben sang. I són els més despoblades, potser no és el cas aquí. Sí, aquí hi ha molta gent, en aquest carrer hi ha molta gent i no hi ha tant de problema. Però, bueno, nosaltres, tu ja saps que la teva feina la tens feta, tu has fet l'alfombra, estan les floretes fetes, aquesta nit arribarà la Mare de Déu, estaran tots els veïns mudats i tots contents i tots feliços i orgullosos de la seva alfombra, i a partir d'aquí, la nit és jove. Benito, felicitats per la catifa, per la que et toca aquí i la que et quedarà per fer. I després, només dir-te una cosa. Felicitats, bones quinquenals, bones festes i a gaudir-ho a tope. I sobretot donar-vos gràcies a Batros, a Objectiu Alcanar, per aquesta contribució que fan al poble en poder difondre a molt més allà del que és el nivell local el que és la festa dels quinquenals, perquè... Si no ho saben la gent, això està a internet i a internet arriba molt lluny. Moltes gràcies per la part que ens correspon i el que he dit,
a disfrutar-ho més que mai. Moltes gràcies. No, no, me n'han dit que et diuen Rocío, no? Sí. I que has vingut a viure la festa de les quinquenals aquí. Com era això? Explica-m'ho una mica, perquè una xica de Xerta, avui... De Xerta no, ah, no? Soc de Xerta. Ah, de Xert, perdó, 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 perdó. Mira, una de Xert, de Xerta. Perdó, perdó. Vine, vine, vine. Bueno, fica, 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 fica. Fica... A veure, explica'm-ho això, de Xert, eh? Com és que estàs aquí avui, este matí, a viure dels quincals? Explica'm-nos una miqueta, no? Perquè mos sorprèn al principi, dius, hi ha alguna relació professional o laboral o sentimental al canal? Sí. Ah, ah, bueno, bueno, ara mos ho expliques, Rocío, pues no me'l pots dir ja. Perquè Benito és el meu novio i he vingut a veure-ho, perquè no havia estat mai. Ah, molt bé. I què trobes? A veure, és important també un punt de vista d'algú que no ha viscut cap quinquenals. Molt bé. Això ho ha pogut sentir en tot cas a la premsa o... Sí, és molt, molt bonic perquè no, perquè és tota la gent al carrer i... No sé, és un treball molt cooperatiu entre tothom del carrer, no? La germanor, no? Sí, sí, sí. A Xert no ho feu, això? No. És que això és una cosa que quasi només se fa al canall i una miqueta allà dalt a la Vall de Cones, saps? Sí. Costat. Bueno, algun lloc també, però no. en esta intensitat d'aquí ja ho has vist. Ara fa un moment s'ha anat la meitat a esmorzar, perquè l'altra meitat puguen estar treballant. Passa, passa l'Anna, no et preocupes, passa. Tu on estàs al teu carrer? Nosaltres, la Rosa també, que diu que ha vingut d'Irlanda, la Rosa. Rosa, vine, vine, sí que has vingut d'Irlanda? Vale. Bueno, tu no et podem preguntar-te pel sentiment. Bueno, vas estar ahir a la baixada, a la Mare de Déu? No, no vaig poder estar. Bueno. Però t'ho ha explicat? Benito, t'ho ha explicat? Sí, sí, va ser molt bonic. M'ha de dir que... Bueno, estava arribant i vaig veure els focs. Ah. Quan venia en cotxe. I avui tu també portaràs la Mare de Déu o no? Jo no. Tu no? Jo és que toco la banda. També? Sí, a la municipal. Ah. Sí. I Benito, ja m'ho dia que ell, això de sortir de la banda, que encara sigui un moment... Ah, jo no. Jo no? Tocaré a la banda. No t'escaparàs un momentet? Ai, trobo que no. Sí, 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 sí. Us diu que sí. Això és un tema... No només és la foto, no només és la foto. Ah. Ho expliquem. És el sentiment de portar la Mare de Déu. Ostres, de portar la Mare de Déu. No, no és només una qüestió fotogràfica, és una qüestió de sentiment. Molt bueno, bé. Veiem que Rocío no ens pot explicar més coses, però el que sí que tenim clar és que gent d'altres pobles, en aquest cas per relació sentimental, però també a la banda, perquè em dius que estàs a la banda, sí, no? Sí, sí. Per tant, hi ha més relació, que més a part de la sentimental, també hi ha altres vinculacions, de cas cultural, no? Sí. Per tant, Rocío, t'agraden les festes quinquenals? Sí, molt, de moment el que he vist, sí, molt bé.